agafant el fil del que deia en Jordi, crec que la desaparició de les caixes que s'ha produït era una cosa absolutament cantada per la posició que adoptava el propi govern. És a dir, això és una operació, vulguin o no, estudiada, meditada, que venia molts anys ja covant-se en mans dels executius principals de la principal caixa. I això ha anat covant-se i al final s'ha produït perquè era una oportunitat única, la crisi econòmica, i la crisi ha obert les portes d'una manera de bat a bat als grans bancs. La prova la tenim avui dia als carrers. No cal fer discursos, jo no m'agrada gens de fer grans parlaments, però la realitat quina és? La realitat és que han desaparegut les institucions catalanes d'origen i les que tenien filosofia pròpia de servei a la comunitat i s'han quedat 4 o 5 bancs, és igual, però que són els que governen el país. I quan dic governen no ho dic en sentit empresarial, sinó ho dic en sentit de govern polític. És a dir, els qui marquen les pautes no hi ha dubte de que són els polítics que estan avui dia en el govern, però absolutament condicionats en gran part per al sistema financer. El sistema financer són 4 i al cabo, així dit ras i curt, i per tant aquests són els que dirigeixen i manen i orienten la col·locació de capitals, les empreses, el finançament del país, etc. Clar, això és una situació que és difícilment destruïble, difícilment. I quan dic destruïble és perquè crec que tota la societat, sense distinció, està, com diria el filòsof Bauman, en una situació d'estat líquid. És a dir, s'han perdut totes les qüestions fonamentals que han de governar no tan sols a les institucions, sinó les persones. I estic parlant de l'ètica i estic parlant de coses que per mi són fonamentals per poder dirigir i governar institucions, ja siguin de crèdit, ja no siguin de crèdit, siguin empreses i tal. Quan això falla, el sistema s'autodestrueix. I per mi és aquest el punt on estem. I per això jo a mi estic molt preocupat amb el projecte que ens porta avui aquí, que és el de la Caixa Catalana, i el de poder recuperar una institució amb la mateixa filosofia que va tenir, digue-li a Moragas o digue-li els de la Caixa de Barcelona, de la Caixa dels Marquesos o el que vulgueu, era una filosofia de servei. Jo només m'he anotat 4 punts que crec que són essencials per poder entendre la voluntat que empeny no solament els que estem aquí, sinó els que vam estar a la primera assemblea de la Caixa, de la cooperativa de serveis, que va ser al final el nom que en aquests moments té, i que són les idees que impulsaven a principis del segle XX i a meitat del XIX, doncs aquestes caixes. Llavors aquí tenim per mi 4 punts clau, que són, primer, el sentit de solidaritat, el sentit de país, la voluntat d'ajuda mútua i després el desig d'una justícia social per tot el poble. D'això, d'aquestes 4 coses, si feu un repàs ràpid de com està ara el país, no hi ha pràcticament res. El que sí que hi ha són uns grans mitjans de comunicació que no hi eren en aquella època, que venen aquest producte. És a dir, tothom parla de solidaritat, tothom parla però les proves ens demostren que això no és així. És a dir, parlen de solidaritat, però deixen que morin centenars de persones a la mar, doncs abandonades a la seva sort. I com això et diria el tema de la pobresa, el tema de les elèctriques, és a dir, podríem agafar el tema que vulgueu. I l'arrel del mal està en aquestes consideracions, en aquests aspectes. Per tant, això a mi m'empeny a pensar, estem en
amb una orientació de molt bona voluntat, però molt poca fortalesa personal i social, de col·lectiu. I els catalans estem en una posició que crec que poden haver diverses raons, no? Però pot haver la posició de l'escarment, pot haver la gran sorpresa que ha estat això que comentaves abans de les caixes catalanes, no? Quan hem vist que desapareixien. Des de la caixa de Manlleu, que era la més petita, fins a l'última, i la que sembla que no hagi desaparegut, però que sí que ha desaparegut, i que ho tinguem clar, que no tenim una caixa catalana, no la tenim. I d'aquí ve, jo li vaig dir, vaig felicitar en el president Oliver, la seva idea, el posar-se com a promotor d'una idea de recuperació d'això. La idea la trobo molt encertada. Altra cosa és si això és o no és viable, si això és o no és factible en el moment actual, que, com heu vist, i dissortadament fa 4 dies, estem visquent uns moments de trasbals general, inclús a Catalunya. Aquesta dissort d'ara de la massacre aquesta en plena Rambla de Barcelona és un símptoma que no el podem oblidar. L'hem de tenir sempre present perquè vol dir que estem en el rovell de l'ou, en el punt crític de la situació. Aleshores dius, bueno, i en aquest moment uns quants convençuts de que és bo recuperar la filosofia i el d'això de les caixes, doncs ens posem en aquesta feina. Jo ara comentava amb uns amics aquí, sempre he dit que el mateix, la idea és bona. Jo, des del punt de vista personal, com a norma de vida, sempre he dit que els grans, la gent que ja són vells, hem de retirar-nos i deixar espai a la gent jove perquè es responsabilitzi de la governabilitat del país, perquè es responsabilitzi de la gestió de les empreses, i a tot arreu he fet igual. Podríem parlar, aquí hi ha algun amic estimat, com el Vives i altres, i el company que ens ha vingut a saludar i que estem fa anys que ens coneixem, doncs hem estat al davant de les coses, però no hi hem de ser ara. I l'única cosa que podem fer és exigir com es pugui a la joventut que ella es comprometi a tirar endavant els projectes. També us he comentat que tinc molta família, veig la segona generació ja com camina, i no a títol personal, perquè no puc dir ni un bri de crítica a vegades de les conductes de les generacions noves, però sí que veus que la solidaritat, el sentiment de justícia, aquest aspecte de la voluntat d'ajuda mútua, de quan trobes una persona que té una necessitat, has de tirar-te a atendre aquella cosa, a títol personal, això no hi és. I això és el que a mi em preocupa. Per tant, en el que ens centrem ara és el tema d'aquesta cooperativa de serveis financers. El que he fet, precisament per venir, és intentar entrar, només entrar, amb la regulació que hi ha actualment, per veure si realment aquí hem d'estar en un punt d'optimisme o hem d'estar en un punt d'exigència de rigor i de dir això hem d'aturar una mica el ritme, no? La veritat quina és? I jo per això he portat aquest document, perquè en un apartat, en un grup que és res, que són 10 línies, veus la intencionalitat política dels actuals governants, perquè porto aquí el butlletí de l'Estat de fa 4 dies, del 24 de juny, o sigui que determina una sèrie de factors que ens afecten directament com a cooperativa de serveis financers i com a caixes. Si volem construir realment una caixa nova, hem de tenir una capacitat d'adaptació, una capacitat d'organització i una capacitat
diria jo, de sensibilització, que es diu de pressa però que costa molt, del poble, de la gent. És a dir, accés als mitjans de comunicació de masses perquè això està perfectament controlat pels que he dit abans, pels 4 bancs i pel govern que dona la cara en nom d'ells. No? Llavors, això, estimats, em fa rumiar molt i em fa perdre moltes hores de son. Per què? Bueno, doncs perquè són els instruments essencials per tirar endavant el projecte. No és qüestió de reunir 500 ni 1.000. És una qüestió que, si volem tirar endavant, hem de reunir milers de persones, moltes persones, molts milers, i fer, diguem-ne, una estructura potent. I una estructura potent, els que hem estat, algunes companyes que estan aquí i que han compartit amb mi doncs, responsabilitats amb caixes importants, doncs veus com s'han anat destruint les estructures, i no solament això, sinó que les polítiques que inspiren les accions dels directius són polítiques destructives, al meu entendre, de persones. I això és gravíssim. I dic això per què? Perquè quan agafes una xarxa important d'oficines, instruments de treball, són captació de clients, són els que tenen el dia a dia a la mà, i els condiciones i els obligues a aconseguir coses que són pràcticament impossibles, en quantitat, en tot. Llavors estàs forçant en aquells homes i aquelles dones, perquè avui dia algunes institucions d'aquestes ja tenen plantilles potentíssimes de dones que estan amb la mateixa angoixa que es trobaven els homes de fa 4 dies. És a dir, es troben amb una impossibilitat de fer front al que les línies dels superiors els hi marquen. Llavors dius, això és allò de veure per on trenques la cadena, no és fàcil. Per tant, jo crec que si volem anar allà, volem anar en aquell objectiu d'aquelles institucions que als anys 30 van fer una feina colossal. En les èpoques que jo vaig compartir amb personatges com l'Albert Pérez Baró o en Cortines o persones d'aquestes que ja van viure els primers del segle passat, dius, realment era gent diferent. Era gent diferent. Ara no sé si tindrem la capacitat de revifar el foc d'aquelles cendres, però si no, difícilment, perquè falta aquells 4 punts que us deia abans. Si no tenim aquesta voluntat, aquest esperit de servei i de justícia social, tots estem veient què és el que està passant en el món, està passant a tot arreu. Podem posar exemples des dels Estats Units amb el president nou, que és més un malalt mental, al meu entendre, que una altra cosa, doncs, estem en un món. Jo tinc ara una de les filles, acaba d'arribar ahir de Nigèria, no? I, clar, t'explica 4 coses i dius, estem en aquest món que no és un món d'humans, és un món de salvatges, estem triturant la societat i les persones. Aleshores, clar, aquesta voluntat nostra de dir hem de tornar a caminar en la direcció que hem caminant requereix una voluntat fora de mida, requereix un esperit molt fort, una voluntat que no es pot, diguéssim, aplanar davant de cap entrebanc, i per tant, doncs, n'hem de ser molt conscients, perquè si no, el que fem és el que en diríem un projecte que neix malalt, i això no ho podem fer, per consciència pròpia no ho podem fer. Si això camina, ha de caminar amb ganes de tenir salut i de poder tirar endavant. Evidentment no està en les nostres mans, això, perquè això està en mans del poble de Catalunya. El poble, jo a vegades n'he parlat amb els vives, escolta, el poble de Catalunya és un poble que està abocat, i ho ha demostrat abans d'ahir, al servei dels altres. Però a l'hora d'actuar necessita que algú l'empenyi. El que hem vist aquests 3 dies últims, això és esfereïdor, no? Però qui s'ha de posar davant per
Jo, des de aquest últim dia, quan veig ara venint, hem vist d'això, controls de Mossos d'Esquadra a 40 puestos. Els dono les gràcies, perquè, escolteu, ens heu donat una alè d'esperança perquè a l'horitzó es posava negre, no? Bueno, doncs això és el mateix en el món de les finances. Estan en mans de 4. Jo ja fa uns quants anys, molts de vosaltres ho sabeu, quan vaig llegir que el senyor Slim entrava en el Consell d'Administració de la Caixa, vaig dir, bueno, això és apagar i vámonos, perquè, clar, això és posar-ho en mans d'un personatge sinistre, no? I aquí està, i cada dia més fort. Bueno, doncs, què vol dir? Que hem de ser tremendament rigorosos a l'hora d'empènyer aquest projecte i saber tocar de peus a terra per fer pas a pas, amb una gran serenitat i no voler avançar ni un mil·límetre més abans del que sigui prudent i recomanable. I què diu aquesta gent? No, això que us ho llegiré per pura curiositat, però perquè us donem compte tots de la gravetat del tema. En el preàmbul me'l salto perquè, com que això està tret del butlletí oficial de l'Estat, ja sabeu com treballen, no? Posen 6 pàgines d'entrada, 6 pàgines que són justificatives del que és injustificable, però és igual. Ells, 6 pàgines. I llavors arribes a la part dispositiva, l'article primer, i és esmenant ja la llei de l'any 89. Ja, quan veus aquest primer paràgraf dius, clar, ja ho entenc. Diu l'apartat 2 de l'article 4, ho llegeixo literal del butlletí, queda redactat de la manera següent. En tot cas, el conjunt de les operacions actives amb tercers d'una cooperativa de crèdit no pot assolir el 50% dels recursos totals de l'entitat. La meitat. No es computen en el percentatge esmentat les operacions realitzades per les cooperatives de crèdit amb els socis de les cooperatives associades, les de col·locació dels accessos de tresoreria al mercat interbancari, ni l'adquisició de valors i actius financers, que alguna vegada n'hem parlat amb l'Oliver, d'actius financers de renda fixa que es puguin adquirir per la cobertura dels coeficients legals o per la col·locació dels accessos de tresoreria. Se parla dels accessos de tresoreria com si tots tinguessin accessos de tresoreria, però és que, clar, nosaltres hem de començar a zero. I això ho hem de tenir clar, no? Aquí d'accessos no n'hi ha cap. En el cas de les cooperatives de crèdit, integrants d'un sistema institucional de protecció dels que preveu l'article 10è bis d'aquesta llei, tampoc no es computen en aquest percentatge les operacions efectuades amb l'entitat central, les altres cooperatives de crèdit i altres integrants del sistema institucional de protecció. O sigui, teòricament, les esmenes que aquí fan de la llei són per protegir a les cooperatives. Però, esclar, els condicionants són fantàstics, són tan grans i tan nombrosos que ja entendre-ho ja costa. Llavors, només llegeixo això per no entrar en més i perquè el temps corre, però perquè prenguem aquesta consciència de dir, bueno, si ens hi posem a tirar endavant això, doncs el primer que hem de fer és una estructura lo suficientment sòlida de gent competent. Això, condició sine qua non. Si no tenim això, no podem caminar. No podem caminar. Llavors, hi ha una via, que també vam estar parlant amb el president, que és dir, bueno, potser hem d'agafar el camí d'ajuntar-nos amb unes altres caixes o cooperatives de crèdit estrangeres, entre cometes, europees, per poder aconseguir una fitxa bancària. Però tot això ja és caminar amb una orientació de dir ens hem de fer grans una mica de cop, treballar conjuntament i potser ens direm crèdit mutual o potser ens direm Sparkassen, no ho sé, el que sigui. Però l'arrencada que ara tenim, per sort, i amb l'esforç que s'ha fet d'aconseguir el registre, el número del registre de la Direcció General de Cooperatives, això no ens dona
força suficient per poder dir comenceu a venir. Comenceu a venir els futurs clients d'una entitat que es vol dedicar a serveis financers. Per tant, vol dir hores de maduració, hores de reflexió i veure si realment hi ha el mínim necessari per caminar. Perquè si no, avui en dia estem en una societat, vulguem o no, totalment informatitzada, una societat que la tecnologia arriba a condicionar totalment el funcionament de les institucions i, per tant, doncs això vol dir inversió. Has d'invertir. El tema de les inversions només té un requisit, que és tenir recursos per poder invertir. I, clar, en aquest moment no és el cas dels que estem aquí, no? Però, si volem mantenir aquest projecte com cal, doncs s'han de fer els passos que jo diria estructura mínima però estructura, inversió mínima però suficient per poder tenir els instruments de treball i de gestió dels propis recursos, i després la capacitat de les persones que han d'estar al front de la situació. Evidentment, només podem comptar amb gent de la preparació requerida, que per sort jo crec que en tenim alguns, però no els necessaris, perquè abans de poder, que també ho vam parlar amb l'Oliver, abans de poder obrir una oficina a Barcelona, a Reus o a Tarragona, és igual, ha de tenir unes condicions determinades. I aquestes condicions determinades volen inversió. I si no ho féssim així, jo crec que ens equivocaríem radicalment, perquè la gent ràpidament, el diner, tots ho sabeu, és el més temerós dels béns que hi ha a la terra. El diner té basarda de qualsevol que toca un duro, i per tant, en aquest cas, haurien de ser molts euros, molts milers. Per tant, això vol dir que tu has de vendre confiança, ètica, moral i personal de les persones que donin la cara davant dels altres, i a més, aquesta sensació de que és una cosa segura, és una cosa sòlida, que no és un xiringuito, que diuen, no? Per tant, aquests són els condicionaments que jo crec que hem de posar els fonaments materials i ètics i morals, no? I a partir d'aquí, doncs, treballar amb un gruix de gent també, perquè al país, diríem, no tenim fàcil accés, i això vull insistir molt, perquè conec el percal del tema, no tenim fàcil accés als mitjans de comunicació. Si tinguéssim fàcil accés als mitjans de comunicació de masses, la cosa canvia. I us posaré, per exemple, l'acció d'ahir dels Mossos d'Esquadra a través de televisió. El fet d'haver tret la fotografia del personatge que va cometre la massacre allà és el que ha donat el resultat positiu de que l'hagin caçat a poques hores. Els mitjans són poderosos i clar, en el cas nostre seria el mateix. És a dir, si tenim capacitat de comparèixer, de poder fer intervencions en els mitjans i sobretot de vendre una cosa de solidesa, això pot funcionar. Però sabem també que aquests mitjans, en la seva majoria, estan condicionats en els mateixos poders fàctics que he parlat abans. Per tant, si agafeu Consell d'Administració de, jo què sé, sense assenyalar ningú, però de la Vanguardia o de la cadena de televisió, qui hi ha darrere? Què és el que pretén al darrere? No és un exemple de solidaritat, ni és un exemple d'honestedat, ni són exemples de res del que necessitem per tirar endavant el projecte. Per tant, escolteu, hem de ser
jo simplement diria, i sempre ho he dit des del primer dia allà a la reunió de la Facultat d'Econòmiques, hem de ser molt curosos, I a partir d'aquí trobar les persones que poden donar-nos empenta i que poden garantir aquesta imatge i aquesta acció de compartir els criteris fonamentals per poder fer el que hem dit, i has comentat tu, de recuperar una institució almenys que podria ser potent si el creixement fos gran i fos, diguem-ne, estès en el territori, doncs de poder fer una nova institució de crèdit amb capacitat, no? Amb capacitat i amb voluntat de servei a la comunitat. Perquè si no és aquesta, l'altre no servirà. És a dir, si no hi ha voluntat de servei a la comunitat en el seu conjunt, i això ho dic pensant en les inversions, si nosaltres tenim dos i els hem d'invertir precisament amb voluntat de servei. I això vol dir tenir preferències molt ben marcades i dir res d'anar a especular amb això ni especular amb l'altre, i això també és un condicionant a l'hora de gestionar. Per què? Bueno, doncs perquè el rendiment dels recursos econòmics està perfectament vinculat en aquesta filosofia, no? Jo no em voldria estendre més, perquè penso que si hem de debatre el tema, el que cal és parlar i fer-ho entre tots, però sense perdre, jo crec, aquest fil conductor, no? De què és el que ens empeny a nosaltres per tirar endavant aquest projecte i que tothom, ja no he citat res, per exemple, respecte al procés polític que el país té a les mans. Si estiguéssim ja el 10 d'octubre i haguéssim guanyat el referèndum, jo us diria, escolta, ara és el moment oportú per aprofitar-ho i tirar endavant. Estem no precisament en aquest punt, però sí esperançats amb això. És a dir, tots estem esperançats, jo crec, amb que això ha de tirar endavant. Per tant, si estem esperançats amb això... Jaume, segur. Per tant, com que estem així, el que hem de fer és aconseguir aquest objectiu. Per tant, condició necessària. Primera, guanyar el referèndum i tenir un estat lliure. I a partir d'aquí... I una caixa catalana. Clar, però això que ho podem tenir a partir és a partir del moment en què ja tenim aquesta situació. Per tant, estimats amics, jo crec que vosaltres tindreu tantes idees o més que jo respecte al tema. Per tant,